Mira, això posa-ho allà. Això posa-ho amb aquestes cadenes. Què? Això també pot ser rebre. És bastant això, eh? Sí, però va sobrar la meitat. ¡Qué mal, eh! ¡Qué mal, eh! ¡Qué Estem gravant Canta la meva esperança. Vale, i llavors... Però no vull regular, és clar. I llavors afegir un últim compàs per acabar de fer tot. Jo crec que regular aquí fa un compàset, eh? Aquí. No, al final. Al final no, perquè al final és per tornar aquí. Exacte, entre mig. O no, eh? Mira, anem a... No sé fer jazz, nois. No he gravat jazz en la meva vida. Sempre hi ha d'haver una primera vegada. Jo entenc que això... Vale, ho tinc. Sí, sí. Aquí hi ha el taja, eh? Per la por als somnis que no has fet realitat.